No voy a pedir permiso para ser libre. Si yo estaba allí, cada palabra sentí. Amb la música d'Amparo Sánchez han posat el fermall d'or a la cloenda de l'Esperanza és nom de dona, unes jornades dividides en 3 dies amb un objectiu clar, visibilitzar el paper de la dona des de la cultura i l'economia fins a la salut física i emocional. Malgrat les maneres en com les hem fet, no? És a dir, el YouTube, un streaming el primer dia per YouTube, ahir per Zoom i avui que fem en presencial. O sigui, clar, evidentment no és omplir un gran espai, però la gent que ha participat tant de l'streaming com del taller d'ahir i avui que vam fer ja aforament complet fa uns quants dies, doncs estem supercontentes. L'Esperanza és nom de dona va arrencar amb una xerrada a través de YouTube sota el títol Covid-19, crisi global i desigualtats de gènere, els feminismes com a alternativa sistèmica. També s'hi ha organitzat un taller teòric pràctic per Zoom sota el títol Soy mujer cíclica per millorar l'autoconeixement de la dona en la seva etapa fèrtil i un monòleg amb Ana Polo i la taula Cultura i Dones a la nau de Cultura Popular. L'any passat ja també ho vam transformar una mica en el festival i ara era fer unes jornades, també una mica, fer unes jornades una mica més transformador i volíem com tocar 3 temes, no? Que era sobretot el d'economia feminista, també alguna cosa relacionada amb el cos, l'empoderament, les cures i el de cultura i dones perquè, i més ara, reivindicar el paper de la cultura. El punt final d'aquestes jornades ha estat a càrrec d'Amparo Sánchez. L'artista malaguenya, una fixa del Festival Esperanza, no ha volgut faltar a la cita, refermant el seu compromís en la lluita contra les desigualtats per raons de gènere. Desde que nació estoy ligada, o sea, es que cada año en alguna manera o de algún formato o colaboración o presentación o lo que sea, y sobre todo en estos últimos años que soy la madrina de la Esperanza en Mujer, la propuesta de hacer un día 100% mujeres en técnica, artistas, instrumentistas y poder mostrar eso al público y sobre todo a niñas que pudieran ver ese modelo, ¿no?, de inspiración en nosotras y mostrar ese lado femenino. D'altra banda, a l'espera de saber què succeeix amb el festival d'enguany, la Fundació Esperanza es mostra satisfeta per l'acollida de la iniciativa El Prat es mou entre la ciutadania, una proposta amb l'objectiu de recaptar fons per totes aquelles persones de la ciutat més afectades per la crisi de la Covid-19 a través de la venda de samarretes solidàries.